Estimats nens i nenes de Sant Joan de Vilatorrada, sabeu què estic fent? Estic repassant la llista de feina que m'han encomanat ses majestats, els reis d'Orient. I més que res per tenir-ho tot a punt i no deixar-me cap infant sense la seva carta. Ja sabeu que sóc un xic despistat. Despistat, despistat! Prou! Ja m'han dit que tots i totes heu rebut la vostra carta que vaig enviar-vos fa uns dies. Com sabreu, aquest any és una mica diferent, però això no vol dir que el Nadal i la nit de Reis siguin menys especials. Per això, aquest any els meus fullets i jo passarem casa per casa a recollir-vos totes les vostres cartes. Així que ja podeu decorar molt bé la pinça que us vam fer arribar a l'escola. I per acabar, només vull demanar-vos un favor. I és que, com ja sabreu, amb aquest virus que corre hem d'anar molt en compte i no ens podrem trobar tots junts al carrer. Així doncs, els Reis seran qui passaran per tots els carrers del poble i vosaltres els podreu veure des dels vostres balcons. Així que il·lumineu bé els balcons, els terrats, els portals i les finestres de casa vostra perquè també us puguin veure bé ells. I... Afanya't! Sí, perdó. Bé, jo torno a la meva feina, però recordeu que us estaré observant. Sigueu molt bons i ens veiem molt aviat.